Elles viuen en els pisos socials de la Torre Júlia i per primer cop fan de guies per mostrar-los als visitants del 48 Hores Open House, que obre les portes de 150 edificis emblemàtics i també d'habitatges socials de gent gran per donar a conèixer els seus serveis. Aquest edifici, no sé si us hi heu fixat, és molt maco. Jo porto una foto molt guapa perquè ho entengueu. Té molt de sol, l'orientació és fantàstica. Un dels aspectes que volen mostrar els visitants és que per als veïns d'aquests habitatges la vida en comunitat i els ajuts que reben en forma de serveis són bàsics per poder seguir portant una vida autònoma. Un cop al mes et venen a netejar el que tu no pots, perquè no t'enfilis les escales, perquè bueno, et fan una neteja general, però si un dia et trobes malament, necessites que et vagin a la farmàcia, et van a la farmàcia. Vull dir, t'ajuden amb tot el que necessitis, t'ajuden. I el més important és explicar-ho des de la pròpia experiència. El dia que fa molt de vent i l'estat d'edifici que està així de cantonada fa una mica de remolí. Ara, el sol s'està molt bé aquí, sí, i el que és molt bonic són les vistes. No és el mateix explicar-ho una que viu que una persona que ve amb un guió fet. És molt fred perquè, la veritat, la calor de viure és una altra història, no? Però no tothom s'atreveix a parlar en públic i per això han rebut prèviament una petita classe per millorar en expressivitat i confiança. Demanar a la gent que obrin els espais i que l'ensenyin, calia una miqueta de preparació, doncs, de calidesa, d'obertura, de generositat, d'expressió, una xerrada, un confort, donar-los una mica de confiança perquè s'obrin. La Torre Júlia, guardonada amb el Premi Ciutat de Barcelona d'Arquitectura i Urbanisme 2011, és un edifici singular de la nostra ciutat i ha tret l'atenció d'un bon nombre d'estudiants d'arquitectura que s'han apuntat a la visita. Aquest és, sí, i el de la Rosa Maria és aquest. Ens han sorprès positivament, o sigui, pensàvem que era tot molt industrialitzat i seria molt, molt tancat tot, però en canvi veiem que no, que és un lloc on a part hi viuen molt a gust i és un lloc en cases de veritat. La sisena edició del 48 Hores Open House Barcelona ha comptat amb la col·laboració de 1.200 voluntaris. Gràcies.